Em dic Meritxell i soc mentora del programa Tutoria entre Iguals. Em dic Jean Paul, soc alumne de primer A i soc un alumne tutoritzat del programa Tutoria entre Iguals. L'objectiu del programa Tutoria entre Iguals és que els alumnes de primer, com que acaben d'arribar de primària, puguin estar còmodes i a gust a l'institut. Hem anat a la classe de tercer a explicar què és la tutoria entre iguals i què representava. La tutoria entre iguals és per ajudar-nos a tenir una millor convivència a l'institut, ser millors persones i no fer coses a les altres gent que no li agrada. És important treballar al centre de la convivència perquè ells mateixos es puguin regular aquests problemes que sorgeixen entre les seves vides. La tasca de mentora m'imagino que seria molt bonica perquè ajudaria als alumnes que són recents arribats a aquest institut i faria més amics. Jo crec que sí és important formar part d'aquest programa perquè ens poden ajudar com també podem ajudar altres persones que ho necessiten. Aquest programa ens ajuda molt a prevenir l'assetjament escolar perquè si a algun alumne meu li fan assetjament, jo podria acudir a un referent adult, que en aquest cas seria el meu tutor o la directora o més professorat.